gràcies, doctor Navarro, Arcadi, amic. Gràcies a tots, presidenta, voluntari, amics. Per mi és un immens plaer i un honor i un moment molt emocionant estar aquí avui acompanyant-vos en nom de la Fundació La Caixa a la trobada anual de la Fundació Pasqual Maragall. Abans de res, m'agradaria, si és cert allò que diuen de que els premis honoren no només els premiats, sinó també a qui premia, jo crec que aquests ho han fet. La meva felicitació pels dos premiats, però també a la Fundació Pasqual Maragall per aquesta iniciativa. I aquest és un moment molt emocionant per diverses coses, però una d'elles és primer pel record de la Diana Garrigosa i permeteu-me que em sumi el seu record. Un altre motiu molt important pel qual estem molt contents d'estar aquí és per poder dir-vos de primera mà i felicitar-vos per la feina ingent que feu, voluntaris científics impulsats pel somni d'un món millor i per un món sense l'Alzheimer. Per tant, agrair-vos aquesta feina en primera persona és sincerament una oportunitat molt especial. El 2021 es va complir una dècada des que la Fundació La Caixa va apostar fermament pel projecte científic de la Fundació Pasqual Maragall i el Barcelona Beta Brain Research Center. És també gràcies a aquesta contribució sostinguda que s'han pogut produir importants avenços científics. Deixeu-me compartir alguns dels fruits recollits durant aquests anys i alhora algunes reflexions sobre com fem ciència i sobre com creiem que podem continuar donant-hi suport durant els propers anys. El primer acord de la Fundació La Caixa i la Fundació Pasqual Maragall va ser dirigit a la concepció, com deia l'Arcadi, de l'estudi Alfa. Es va fer una crida per 400 voluntaris i la resposta social va ser massiva, amb més de 6.000 interessats. La cohort, finalment, es va formar amb més de 2.700 persones sense alteracions cognitives i, en la majoria de casos, fills i filles de persones amb Alzheimer. Una de les cohorts de prevenció de l'Alzheimer més important i millor caracteritzades del món. Molts pocs anys després, i podríem fer referència a les paraules de l'Arcadi fa un moment, un problema que li dones a la ciència, un problema que comença a trobar solucions. Arriben els primers resultats de l'estudi Alfa, el 2018. Tenen a veure amb les persones portadores del gen que confereix el major risc de desenvolupar Alzheimer, ja que es detecten alteracions a la seva estructura cerebral, cosa que obre la porta a millorar el disseny d'assajos clínics. I deixeu-me que m'aturi un moment aquí. L'altre dia llegíem les paraules del Premi Nobel de Medicina, en doctor Paul Nars, que va estar recentment visitant Barcelona, és el director del centre de recerca més gran d'Europa, el Francis Crick, i en una entrevista compartia com una opció per fer ciència és llançar-se en paracaigudes en un territori desconegut i explorar allà on aterres. Aquesta n'és una. Però una altra forma, deia, és fer ciència des de la trinxera, una mica més enrere, sabent quines són les preguntes que vol respondre. La creació de la cohort Alfa va tenir, en la meva opinió, una mica de les dues formes. Un atreviment suficient per fer una ciència arriscada, nova i trencadora, i alhora ser una ciència necessària per respondre les preguntes existents en aquell moment. I permeteu-me compartir alguns dels avenços que han vingut després. Ja al setembre del 2019, i un relacionat amb noves tecnologies, es desenvolupa un algoritme d'intel·ligència artificial que, a partir d'imatges de ressonància magnètica, facilita la identificació de candidats a estudis de prevenció de la malaltia. Sempre, el doctor Camí ho deia, amb aquesta orientació cap a la prevenció. Gener del 2020, dos importants avenços, el gener i el novembre del 20, que fan avançar en el diagnòstic precoç. Es detecta que les persones amb insomni presenten canvis en el rendiment cognitiu i l'estructura cerebral, cosa que contribueix a entendre millor la fisiopatologia de la malaltia, i es descobreixen nous marcadors de la proteïna tau per detectar la fase preclínica. Aquestes fites, amb només 10 anys de vida, certifiquen un currículum excel·lent en només aquests anys. I totes aquestes fites venen precedides per innumerables fracassos. En ciència, en recerca, fer avançar les fronteres del coneixement és extremadament costós. Així que toca agrair a tots els investigadors de la BBRC, de la Fundació Pasqual Maragall i el seu centre de recerca, la seva feina que ens apropa a poc al futur que desitgem. Però a més de ciència excel·lent, la Fundació Pasqual Maragall és un exemple paradigmàtic d'una bona connexió entre ciència i societat, fent avançar conjuntament la recerca més puntera amb els aspectes socials de la malaltia i de la mà de les persones més afectades, familiars i malalts de la malaltia. Ja acabo amb una fita de futur. Fa poc temps, al juny, vam anunciar des de la Fundació La Caixa
l'estratègia científica del nou Caixa Research Institute. És un nou centre de recerca que ja s'està començant a preparar a la falda del Tibidabo, davant de Cosmocaixa, que atraurà centenars d'investigadors d'arreu del món durant la propera dècada i centrarà la seva activitat en l'estudi dels processos del sistema immunològic en la seva interacció amb les malalties més prevalents, entre elles les neurodegeneratives i en concret l'Alzheimer. El BBRC, des de la seva independència, hi juga un paper primordial en la definició d'aquesta nova iniciativa científica que pretén reforçar l'ecosistema de recerca en biomedicina i salut de la ciutat de manera sinèrgica i col·laborativa entre diferents centres de recerca als que també donem suport. Finalment, a les fundacions i les entitats filantròpiques, com la Fundació La Caixa o la Fundació Pasqual Maragall, amb les seves diferències, sovint se'ns caracteritza com a entitats que podem prendre majors riscos, ser més àgils i provar coses noves. La col·laboració entre la Fundació La Caixa i la Fundació Pasqual Maragall, amb l'impuls de la cohort Alfa, és per nosaltres un exemple exitós d'aquesta manera de fer. Fa més de 10 anys vam poder donar suport a aquesta visió extraordinària de fer ciència amb el somni de vèncer l'Alzheimer i estem contents de continuar impulsant l'entitat durant els propers anys i de donar noves oportunitats perquè la seva ciència floreixi. Finalment, la valentia dels científics per fer ciència de frontera que ens deia el doctor Paul Nars, aquest Premi Nobel que va estar a Barcelona fa pocs dies, jo diria que és només comparable a la valentia que mostreu malalts i familiars en ser partícips i impulsors d'aquesta iniciativa. I realment és un honor per nosaltres formar-hi part d'aquesta comunitat. Moltes gràcies.